Dimecres 28 de gener de 2026. Camí de la Vall d'en Marc a Pollença per la GR 221. Fidels a la crida del comandant en cap, 14 caminants s'han presentat ben puntuals com sempre al refugi del Pont Romà a la ciutat de Pollença. Allà s'han trobat i han gaudit de la presència, a la fi, de Sil Buele, després del seu periple per terres peruanes i d'haver sortit amb bon nom de la primera pipida d'enguany. Han celebrat la tornada d'en Sil, que ha convidat generosament els amics als cafès i als tallats, també als descafeïnats. Mentrestant, al cafetet, els comentaris incideixen en la sortida a IB3 de 3 dels caminants en el programa 5 dies del dia anterior. No necessita Se senten queixes dels pocs minuts que els concediren, només 3, per explicar a l'audiència qui són i què fan els caminants, encara que els 3 protagonistes deixaren ben alt el pavelló dels caminants i reben la cordial enhorabona dels companys. Llavors, en un dematí que prometia sol i bonança dins aquests recelosos dies de gener, han pres camí vora el torrent de Sant Jordi per la GR 221. Calla que tens un dinar a guanyar. Dels caminants per fer saber que Antoni Colomà és el comandant en cap d'aquest grup perquè Elegit democràticament. Elegit democràticament. Si qualcú vol un Joan Brunet sense sa màquina, m'avisareu. Cap aquí. Vàrem pujar fins a Gran, la Mola, i vàrem allà a la Marlita. I allà després, de Puig Major, allà davant. Ah, sí, el veïn, que veu el Puig Major. Aquesta plana... Cants verds puntejats de flors de vinagrella abracen el camí que vetlen el comí, Puig de Ca i la Coculla de Fartàrich. Mostra que eles gostam. el comandant en cap i el subcomandant number 1. Mai res tot això serà acabat. Mai res serà acabat.
Si pot, si hi ha una nota de més calor, jo falset. No llevaré roba. Caminen camí amunt els caminants per una ruta que passa per la vall d'en Marc i arriba a Sonamer, a tocar del santuari de Lluc. Anant bé per anar a Lluc. Cap lladre, primer. Toni, anant bé per anar a Lluc. Bé. Era un germà d'en Pell Lliteres, que era capellà, que jo havia vingut de planeta. Digues. Ara ja faig així, doncs. Sí. Podem venir aquí, Podem venir... Alerta! Alerta! Travessen àgils els caminants al torrent. Ja està, molt fàcil. Botant damunt les pedres. Alerta. Alerta. Caminen vora l'aigua que corre joiós i fresca torrent avall, seguint la ribera del torrent que guarden pollancres esvelts. Una passada. Això diu un fil que no el tenen a Perú. I s'aturen a berenar a l'alçada de Can Serra. Que s'està tapant, dic. Tornem enrere. Ja tornen els caminants, que el temps amenaça. Cocuia de Fartàrits, Puig de Ca i Estomí.
perduts per Google Maps, aconsegueixen trobar la casa on en Jaume i na Joana els esperen i els acullen. Casa seva dins el bosc, una casa confortable, amb vistes a la muntanya. Que encalenteix foc de llenya de les estufes. En Jaume ha preparat per torrar. Foc i fum. Jaume, foc i fum. Això és un hotel, no és una casa. La Joana ha posat taula, pa i olives, aigua i vi, cerveseta pel qui en vol, ensalada i unes espinagades amb un pic de coent per a començar. Benvinguts a Can Sanguinot, a fer meditació tots ara. Transcendental aquí. Què tal? Ha estat? Ha anat bé? Però m'ho han despistat. Claro, és que no vos poden deixar tots sols. No van escoltar ningú. No vos poden deixar tots sols. Què ha passat, mem? Com més vells, més ases. El caliu és viu, a punt de posar-hi damunt les graelles. En Joan, en Norat i en Miquel s'afanyen en fer una bona torrada. Ni cru ni cremat. Que seguim vius el joc imprevisible que en tenim prou quan coincidim enmig del laberint d'aquest món impossible. I amb el cor obert de rialles i records, qüestionar tots els models, celebrar els antics amors, vells somiadors vivint a l'ara. Arriba la torrada, al punt. Llom, panceta, llengonissa i botifarrons. Plau a fora mentre dinen i conversen els caminants. Seguim sumant històries, seguim vius, salvant a poc tots els parells. Seguim a prop, avui que fas anys. Oh, bon Nadal, bones festes. Dones moltes gràcies a tots. Cor del campanet. El millor cor de campanet que han de Els laberints de la paraula junts. Anem a poc perquè anem lluny. I quan la mort ens porti flors, quan la vida ens porti lluny, quan visquem en els records, quan el temps ens tanqui els ulls, tingues clar que tot És hora de cantar Atmos dos Annos, que aquest cop ha sortit a veus i ben afinat. sumant històries, Joan, m'has de contar aquí el que ha posat tu. Qui ha posat tu? Està molt poc corrent. Obren el cava i fan tallades d'ensaïmada per a tots. els laberints de la paraula junts. Anem a poc perquè anem lluny. Seguim aquí, seguim a poc.
Seguim aquí. Bufa fora el teu desig. Canten els caminants asseguts a taula, toca la guitarra en Jaume, ben acompanyat i feliç. Oh, quin cul, tenim de cent, tenim de cent, tenim de cent, tenim de cent, tenim de cent. Canes descantades, vibraran de tots els vents, i huracanes descantades, somia joies i de vell, si no cel, let us go, Lord, fidel. On the street, posen up a circle. Vaquero, vamos a guaquear. Cuba, yo tenía una solita que se llama y ella se escucha al fin del día una plegaria. Tanta carreteres, tanto corriol, contents tots els mariners canten, ja vol venir el sermar. Contents tots els mariners canten, i jo penso en el meu amor. Bring back, oh bring back my money to me. Bring back, oh bring back my money to me. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alejan los corazones. Per molts anys, per molts anys, per molts anys, per molts anys. Canten els caminants asseguts a taula, toca la guitarra en Jaume, ben acompanyat i feliç. Somriu una Joana. Blau. El cel rega la terra quan se'n van els caminants. Caminants de la terra, camí del cel. Molt d'any, Jaume. Déu te do salut i et conservi les ganes de viure i de cantar. Gràcies, Joana i Jaume, per la vostra acollida que vostra. Pere Calet.